Com dèiem, veurem imatges d'un d'aquests partits. Marxarem a Cornellà, on el bàsquet Samà no s'hi jugava res. Ja sabia que era primer campió i ascendit a Copa i que es va prendre d'alguna manera aquest partit a pista d'un Cornellà que està tota la temporada dalt de tot. De fet, durant moltes setmanes va ser el gran rival dels samistes. Per mirar de ser campió, al final es va desinflar una miqueta. Els d'Adrià Pinyol es van prendre el partit com una mena d'aperitiu, com una pedra de toc de cara a la final, a 4 de Primera Catalana, on els campions dels 4 grups es veuran les cares. De fet, els campions dels 3 grups més el millor segon es veuran les cares per acabar proclamant-se campió de Catalunya. Això sí, tots ells amb el bitllet d'ascens a Copa Catalunya ja aconseguit. Un partit, per tant, sense pressió, que va estar bé, que va començar molt igualat però a ratxes, va començar millor el Cornellà, va replicar amb un 0-10 de parcial al Samà, a última hora una altra estrabada dels del Baix Llobregat, partit igualat al final del primer quart, una tònica que es manté ben bé fins a mitjan del segon, el partit arriba a estar 25-24 fins que el Samà planta un parcial de 2-12 en aquest segon quart, amb gran encert també des de la línia de 3, i els d'Adrià Pinyol acaben marxant de nou en el descans. Millora una altra vegada el Cornellà i és un partit a cara o creu. En l'últim quart, un últim quart on tot està absolutament igualat. De fet, a falta de 2 minuts, poquet encert, molta defensa i 53-51 en el marcador, però en aquests 2 darrers minuts van sortir aquests homes resolutius que té el bàsquet Samà, en aquest dia capitanejats per Jaume Torres, que amb 5 punts va obrir un parcial que acabaria sent decisiu perquè el Samà s'acabés enduent la victòria per 58-61. Victòria d'un Samà que no Uri Àngel ha estat el millor de Primera Catalana i pujarà a Copa i té jugadors de molt nivell com per fer-ho, no creieu? Sí, sí, jo crec que té un equipàs. O sigui, res a dir perquè, bueno, la temporada que han fet ho ha demostrat, no? Jo crec, l'equip que tenen. Sí, a més, tenien ja l'any passat bona plantilla que es van quedar a les portes i aquest any entre les 9 carreres, que és un tros de base i algun fitxatge més que han fet, ha quedat demostrat. Crec que han perdut 4 partits només. Creus bé? Vale, pues... no, 22 victòries, aquesta és la que en fa 22, el reforç de l'Elias Velasco, els joves que cada dia són menys joves, per tant més experimentats i per tant també tenen més rodatge, i l'Adrià Pinyol que encapçala aquest grup, que haurà aconseguit, com dèiem, aquest ascens a Copa Catalunya i que ara té per davant, com dèiem, aquesta final a 4 del Campionat de Catalunya. Ja està bé perquè aquest partit podia haver estat un cara o creu si les coses no haguessin anat com havien d'anar, si l'equip no hagués guanyat a pista del Prat i no hagués resolt això a falta de 2 jornades, doncs segurament aquest Cornellà-Samà hagués significat alguna cosa més que un partit intranscendent. Però afortunadament els deures venien fets de casa i van poder saltar una pista complicada a gaudir del bàsquet. Bueno, tenint en compte que els dos equips no en jugàvem res, era un partit doncs, que servia per fer proves, per intentar doncs, mantenir el ritme de cara a la Final Four d'aquí 2 setmanes. I bueno, ha estat un partit maco de veure, vistós, moments pels dos equips, amb un final doncs, xulo, amb un triple de mig camp que quasi doncs, ens força la pròrroga, però bé, bé, content. Les sensacions són molt bones. Penso que l'equip arriba en el millor moment de la temporada. Som molt optimistes, estem treballant molt bé. La veritat és que tenim una il·lusió molt gran per fer història en el club. És la primera vegada que quedem campions de Primera Catalana i volem posar la cirereta al pastís. Per què no? Són 2 partits, 2 finals, i intentar treure-les i ser campions de Catalunya.